Hola, avui des del racó us presentem un racó recomana especial vacances. Aquells llibres compliran el cistell per les properes setmanes. Us portem algunes lectures dels darrers mesos i fins i tot alguns avançaments de novetats del proper setembre. Comencem! Una família, de Toni Sala, un llibre on l'autor fa una crònica de la seva família, hotelers a la Costa Brava que van viure el boom turístic de Sant Feliu de Guíxols i la Vall d'Aro. El país dels altres, de Leila Slimani, guanyadora del Premi Llibreter 2021, una lectura impressionant que ens ofereix una mirada diferent sobre el món colonial. Sola, de Carlota Gurt, la primera novel·la de la traductora que el 2020 va debutar amb el recull de contes Cavalcarem tota la nit. Aquest llibre ens parla de solitud i rebel·lia, amb un estil d'una gran potència emotiva. Per què ser feliç quan podria ser normal? La novel·la autobiogràfica d'una de les millors escriptores angleses actuals, Jeanette Winterson, que ara demana una segona lectura per preparar la trobada del Club del Racó de finals de setembre. La Virgen Negra, d'Hilaria Duty, una extraordinària novel·la negra que no pot faltar en una selecció de lectures per les vacances com aquesta. El mundo de la antigüedad tardía, de Peter Brown, sobre la història d'una època sovint menys coneguda, la que va des de l'any 200 al 700 després de Crist, el pas de l'època antiga a la medieval, uns segles molt importants per veure la transmissió del coneixement i la sabidoria del món antic, i que a partir de l'Infinito en un junco d'Irene Vallejo ha despertat l'interès de tots nosaltres. Junil a les terres dels bàrbars, la darrera novel·la que arriba al setembre de Joan Lluís Lluís, l'autor de la Catalunya Nord que escriu una prosa brillant i molt original. I per últim, les dues novel·les que han guanyat el Premi Llibreter en la categoria infantil i juvenil. Àunia, d'Ivan Vera, un sensacional llibre que ens porta a l'època de la Catalunya dels íbers. I La nena del far, d'Annette Schaap, un relat protagonitzat per la filla d'un faroner en una història que parla del mar. I fins aquí aquest racó recomana especial. Bon estiu, bones vacances i bones lectures. Fins aviat!